Viles Florides és una iniciativa de la Confederació d'Horticultura Ornamental de Catalunya que promou la transformació de racons, pobles i ciutats de Catalunya i Andorra a través d'espais verds urbans i enjardinats. Aquest moviment vol mostrar i posar en valor la riquesa natural i paisatgística del país mitjançant el reconeixement públic de tots aquells projectes d'enjardinament, mobiliari urbà i espais lúdics que tant en l'àmbit públic com privat esdevinguin un exemple a seguir. Aquest any, Castelló d'Empúries ha mantingut les quatre flors, un reconeixement que arriba en un context de sequera severa. Vam recollir el guardó que hem revalidat amb la distinció de quatre flors d'honor, que de fet és el màxim que tenen totes les viles i ciutats que hi participem, perquè malgrat que sí que existeix la distinció de cinc flors, encara mai ningú l'ha obtingut. Per tant, tenim el màxim de tots els municipis que tenen, i que són aquestes quatre flors, que revalidem, i bé, també volem posar en valor el mateix que es va repetir moltes vegades en la mateixa gala, que és que aquest any hi ha hagut un esforç molt important, perquè tenint present que en la situació de sequera en què estem en molts municipis, i especialment aquí dalt a la Costa Brava Nord, es valora molt l'esforç que es fa per continuar mantenint aquests espais verds i aquests espais amb flors, que amb la tendència actual és més complicat. Per tant, aquí fer aquest agraïment, aquesta felicitació i aquest reconeixement, sobretot als treballadors i treballadores municipals, tant de l'empresa de Castelló 2000 com del Departament d'Urbanisme, que fan que la feina que han hagut de fer per mantenir aquests espais en aquest bon estat, amb la situació difícil en què estem. De Castelló d'Empúries es posa en valor especialment el projecte paisatgístic del Passeig Marítim d'Empúria Brava, però també l'enjardinament de les rotondes o l'elevant nombre d'espais verds que es gestionen en aquest municipi.